Raquel. Sí, gràcies. Al gener del 2023 es va posar en marxa el servei d'Ambici, un projecte que fomenta l'ús de la bicicleta així com el transport públic a l'àrea metropolitana de Barcelona. Actualment aquest servei dona servei a 15 municipis de l'àrea metropolitana de l'AMB, entre els quals Cornellà, i al nostre municipi comptem també amb 15 estacions. És evident que des de l'inici del servei al nostre municipi s'ha evidenciat la necessitat d'aquest servei, valgui la redundància, ja que la quantitat de persones, usuàries i desplaçaments així ho demostren. I evidentment que també des de l'inici s'han hagut de fer una sèrie de millores per garantir un servei de qualitat, sobretot cobrint incidències tècniques. La darrera, la de convertir les estacions més concorregudes en estacions més P, duplicant les places d'aparcament, o bé la d'electrificar les estacions per tenir un sistema més eficient i eficaç. Algunes de les incidències ja les vam traslladar en una moció que vam presentar el 2023, que en aquell moment no es va aprovar. Tornant també al sentit de la moció, actualment l'horari de l'Ambici és de les 5 del matí fins a les 12 de la nit. En canvi, l'horari del bicing de Barcelona és ininterromput dia i nit. I el que demanem bàsicament en aquesta moció és que s'ampliï l'horari de l'Ambici i que s'equipari al del bicing, petició que sobretot fa el jovent, per poder-se desplaçar en aquesta franja horària on més enllà del nitbus no disposen de transport públic disponible. Per tant, creiem que és important poder atendre aquestes demandes d'aquest jovent que per desplaçar-se en fa un gran ús d'aquest sistema i que durant aquestes hores no ho poden fer-ho amb la limitació que això suposa. També demanem en aquesta moció que s'agilitzi el procés d'electrificació de les estacions d'Ambici, tot això instant a l'AMB, ja tenim clar que evidentment s'ha d'instar a l'AMB per procedir amb això, i alhora també que s'impulsi més mesures per reduir l'incivisme, perquè tots tenim clar que evidentment també hi ha incivisme en aquest servei, i que es facin campanyes de detecció d'usuaris de menors de 16 anys que fan ús dels serveis i que hi hagi penalitzacions per aquelles persones usuàries que no compleixin les normes de bon ús del servei, no només la retirada puntual de l'abonament. I, si correspon també, hauríem de modificar, per donar compliment en aquest tema de l'incivisme, modificar l'ordenança de civisme i mobilitat de l'Ajuntament de Cornellà per incloure noves mesures de control i civisme. I alhora també valorar, com ja vam demanar a la moció del 2023, si cal revisar les estacions de Cornellà, si se n'han de posar de noves i hem d'ampliar la xarxa de les actuals, si s'escau. Això és el que demanem en aquesta moció. Gràcies.